Bé, doncs ja va arribant el moment de concloure aquest congrés després de 2 dies i mig de gran activitat. Per a l'IES Benlliure, la veritat és que ha sigut un honor i un gran repte acollir un acte d'aquestes característiques amb una quantitat d'activitats simultànies que la veritat és que han posat al límit les prestacions del nostre centre. És per això que en primer lloc vull agrair a l'organització de la Primavera Educativa per incloure entre la multitud d'actes programats aquest primer congrés setent que esperem que tingui la continuïtat i que estic segur que així serà. I molt especialment vull agrair al comitè organitzador del congrés per triar l'IES Benlliure com a seu del mateix, així com pel gran esforç en l'organització adaptant-se en tot moment per no interferir en l'activitat docent del centre i respectant instal·lacions i recursos. Espero que tant els ponents com els assistents hàgiu trobat còmodes al nostre centre i disculpeu si en algun moment ha faltat alguna cosa. Finalment, d'agrair la vostra assistència i no sols per l'esforç que suposa participar en un congrés tan intens com ha sigut aquest, sinó a més sacrificant el cap de setmana sabent que demà a les 8 al tall. Espero que la motivació que us ha fet participar hagi sigut profitosa i esperem una segona versió. Moltes gràcies a tots i a totes. Us deixem Rafael Crespo, vicerector d'Estudis Posgraus a la Universitat Valenciana i president del Comitè Científic dels Posgraus. Gràcies. Moltes gràcies, Josep. Jo tinc que dir que, en primer lloc, vaig a fer una primera intervenció d'agraïments i no tan sols agrair a l'IES Benlliure, a tot el seu personal que ha estat així ajudant-nos, sinó que quan teníem pensat a replegar a 400 docents de tota la comunitat valenciana i de fora de la comunitat valenciana en un congrés d'aquest tipus, en una estructura com un congrés formal, amb els següents pòsters, les següents conferències plenàries, paral·leles, activitats de tallers, etc. El primer que pensava és un puesto on pogueren tindre totes aquestes coses. I el primer que ens van dir, a veure si el Benlliure, i parlant amb alguna persona jo vaig cridar a les 11 i a les 11:15 me diuen, en el Benlliure ho podeu fer. Jo crec que és una resposta directa d'un servei públic que està dedicat a l'alfabetització de la ciència i la tecnologia, si no més bé d'altres coses, i hi ha que agrair-te-ho a tu en nom de tot el grup de gens que tens, des del vedell fins a la cafeteria. Moltíssimes gràcies. Això en primer lloc, però en segon lloc seria de justícia donar les gràcies a les persones que heu fet possible aquest congrés. És cadascuna de les persones que s'han apuntat ahir i que després arreplegarà el seu diploma d'assistència o d'haver fet alguna qüestió així. Jo crec que això és molt important, que cadascú heu ficat un granet de sorra en aquesta platja que té que ser l'educació en ciència i tecnologia en el futur. Un futur que ve d'un passat on no n'hi havia absolutament res i jo crec que podrem guanyar el temps perdut. Però també deixeu-me que parli d'algunes persones que estan absolutament implicades en tota aquesta situació. Vaig a començar per el que per a mi ha sigut una agradable sorpresa i que ha sigut fonamental perquè tot això transcorrerà com ha passat. I són aquests xics i xiques que porten una samarreta blanca a darrere, que són els voluntaris estudiants del màster de professor d'educació secundària que simplement per el fet de vindre han dedicat un cap de setmana llarg i una tasca important a que aquest congrés se farà realitat. Jo vull demanar un aplaudiment especial per a ells.
En segon lloc, i moltes gràcies a tots i a totes, estan ara guardant la porta perquè no se n'aneu ningú, ninguna. A més, n'hi ha un comitè organitzador i un comitè científic. El comitè científic està format per part del comitè organitzador i persones de fora de la comunitat valenciana que han donat, diguem, relleu a les propostes que s'han fet als pòsters, a les conferències plenàries i a les conferències paral·leles. Jo crec que aquest grup, el grup que jo fins ara he coordinat, que és el grup STEM, jo vull agrair-les també que hagin estat ací al peu del canó i que hagin treballat per no tan sols fer això, sinó fer també propostes per a la Secretaria Autonòmica d'Educació i Investigació en forma de formació del professorat i també fer el programa Profundiza que està fent-lo a lo llarg d'aquestes últimes setmanes. Aquest grup és un grup que, a més, ha comptat, perquè era el mandat que teníem i ha sigut extraordinari la confiança amb els assessors d'àmbit científic de tots els cefires de la Comunitat Valenciana, que també alguns esteu ací i que vos agraïm, no sabeu quant, el recolzament i la vostra experiència per a poder fer aquest congrés. Jo crec que també es mereixerien un bon i fort aplaudiment. I finalment, se m'oblidarà segur alguna cosa i perdoneu-me, però tenia que agrair que Miguel estiguera, com havia promès fa uns quants mesos. Ell no és fàcil que complisca les seues promeses, no per la seva culpa, sinó per la seva agenda, però que hagi vingut ací. Mireu, no sé si va ser el dia 5, el dia 6 d'octubre de 1971, dos xics 17-18 anys entraven a estudiar matemàtiques a la Universitat de València. A un el dien Miguel Soler Gràcia i a un altre li dien Rafael Crespo García. Ahir se coneguérem Miguel i jo fa una fotraca d'anys, fa 45, i ahir es començaren a estudiar matemàtiques. Després de fer matemàtiques es començaren a fer docència, jo a la universitat, ell en les aules de secundària. Després ell va començar en la innovació i motivació de l'educació, més des del punt de vista polític i jo més des del punt de vista acadèmic, però no hem deixat de parlar durant aquests 45 anys i hem estat moltes vegades sense veure'ns. Hem organitzat coses junts i hem fet una muntona de coses. I per què dic això? Primer perquè m'apeteix, però en segon lloc és que crec que això me permeteix fer-li no un prec, sinó una exigència com a amic. I és que, Miguel, estem en un vaixell en què nosaltres, tota la comunitat científica educativa en ciència i tecnologia, volem canviar aquestes coses. No pot ser que tinguem l'educació o la formació del professorat científica i tecnològica que he tingut fins ara. En poc que facis ja faràs prou, però tu portes el timó. Nosaltres estem ahí per anar en el vaixell a la banda que ens digues. T'ho hem demostrat en el Profundiza, t'ho hem demostrat en totes les tasques d'intenció de formació del professorat, fent este congrés. I per què fem això? Perquè ens agrada, com sé que a tu t'agrada l'educació i estàs molt implicat en l'educació. Aleshores, ajuda'm a tirar endavant perquè tu ara portes el timó. I moltes gràcies. Bé, doncs bon dia, o bona vesprada, ja no sé a quina hora estem. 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 Doncs és un plaer, evidentment, estar així en un cap de setmana molt intensiu. Avui recordava als mitjans de comunicació que la proposta d'organitzar la primavera educativa, recorde la data exacta perquè era el 13 d'agost del 2015, quan tornaven el conseller i jo de la primera conferència sectorial d'educació en el nou ministre.
I, bueno, no ens va agradar molt el que ahir vam parlar i escoltar, però en el viatge de tornada, en l'AVE, van estar comentant moltes coses, entre altres el que haurien de fer per a posar en valor el que es fa als centres educatius, el que feu tots vosaltres en el dia a dia, el que fa el professorat, el que fan els estudiants, com per exemple els que estan ahí fora, que m'han explicat ara el que significava la luz polaritzada en 5 minuts i ho han explicat molt bé. Per tant, invite a que escoltem més als estudiants. Quan parlem també de què currículum necessitem, no tenim que parlar únicament entre nosaltres, entre el professorat, sinó que tenim que escoltar també molt, i molt, subratlla, el que pensen els estudiants, perquè si no al final crearem una distància molt gran entre el que ells consideren que necessiten per al seu desenvolupament personal i professional i el que nosaltres, en la millor intenció del món, també pensem que és el que tenim que posar endavant. Però torne al que estava comentant, era posar en valor, en definitiva, el que ja es fa, i el que ja es fa a pesar de les retallades increïbles que hem tingut fonamentalment en els últims anys de l'educació. I si tot això es fa en aquest marc, la nostra obligació és canviar el marc general per a que es puguen fer moltes més coses. I, evidentment, per ajudar a que les iniciatives que hi ha als centres educatius, donar-les espai, donar-les suport, no per a conduir no accepta el repte que em plantejava Rafa de conduir el vaixell, sinó per a que junts parlem, debatim, s'escoltem tots, uns a altres, perquè crec que n'hi ha gent que pensa, com dia ahir, en una de les coses que... L'única crítica que he rebut aquest matí, dos crítiques. Per telèfon, uns quants... Una, no has vingut ací. És impossible, evidentment, assistir a tot el que avui tenim al llarg d'aquesta cada setmana. Per tant, aquesta és una crítica positiva, de dir què està passant. I la segona, que, evidentment, no s'ha pogut assistir a els diferents events i congressos que hem estat fent, perquè, com sabeu, crec, s'ha produït un congrés d'educació inclusiva, un altre de formació professional, un altre de multilingüisme al que me tinc que anar ara a fer la cloenda també, un altre dels directors dels centres. En definitiva, la idea era, per un costat, mostrar el que ja esteu fent als centres educatius, posar l'espai per a que poguera ser aquest moment, no únicament per a que nosaltres el coneguem, nosaltres me refereixo al que ja estem treballant en educació, sinó per a que ho conega el màxim possible de valencians i valencianes. Perquè aquestes coses, jo crec que també es tenim que donar compte, de que els que ja estem convençuts de que hi ha que invertir més i millor en educació, el que tenim que fer és no contar-nos únicament quan parlem entre nosaltres i quan reivindiquem de cara a cada un a la part que li toca, perquè normalment el que feu qualsevol professor en un centre, reivindicar al director o directora del centre, el director es dirigeix a la direcció territorial, a l'administració i nosaltres a Hisenda, per a resumir-lo d'una manera ràpida. Però una vegada que acaba la part de les reivindicacions, el que tenim que fer també és en el que tenim avui què podem fer. Que és evident que se poden fer moltes més coses de les que estan fent si tenim un suport determinat cada un en la part que correspon i si considerem que a banda de reivindicar, jo sempre, ja que Rafa em posava deures, ja es posaven junts fa 45 anys, com ha dit, enguany celebrem el 40 aniversari, que potser fem alguna cosa inclús d'aquella promoció de matemàtiques, si tenim algun dia lliure, i es tracta també de pensar què podem fer cada un de nosaltres dins de la nostra aula, dins del nostre centre, per a canviar també les coses. I està clar que n'hi ha coses que dependeixen de l'administració. El que hi ha és que no barracons no ho pot canviar cap profe. El que tinguem o no un decret d'admissió de l'alumnat en unes característiques determinades també és obligació de l'administració i cap profe individualment pot fer res. El que tinguem una ràtio determinada, un nombre de professors, són tot tasques que formen part del primer paquet de reivindicacions de tots aquells que considerem que tenim que millorar l'educació pública. Però n'hi ha altres coses que passen dins dels centres i que passen dins de les aules. I ahir tots podem fer coses. Uns en un nivell, altres en altre. I no sempre, diguem, la segona part l'assumim tots, sinó que d'alguna manera, a vegades, es quedem en la primera part, en la part reivindicativa, però no en la part de veure què puc fer jo dins del meu centre, dins del meu aula. L'altre dia, i ho comentava en el Congrés d'Educació Inclusiva, que és el que feia referència, se vol perdre una conferència increïble d'Àngel Gabilondo. Jo l'he sentit més de 30 vegades,
Pues la d'ahir va ser la millor en molta diferència. I es notava en que estava el saló que estava a rebentar i la gent trencant-se les mans d'aplaudir i de connectar en el que s'estava dient. I clar, feia reflexions generals que un dia que invitaven a tots a pensar en moltes coses. Però aquestes reflexions, com deia, també afecten el que fem cada un dins de l'aula. Recordo un parell de frases, una que va dir, dient, el que piense que está todo bien, que vivimos en una sociedad que está todo perfecto, que la educación está en orden, que no se dedica a la educación. Directament le invitava a que no se dedica a l'educació. I jo compartís aquesta reflexió, perquè és de veres que tenim moltes coses que canviar, però per a canviar-les tenim que analitzar, i torno a insistir, tant del que tenim que reivindicar com el que podem fer nosaltres. I vaig posar també jo, en aquest cas, ja no ell, un altre exemple. Estem defensant d'alguns fa anys que sobretot en els primers cursos de l'educació secundària obligatòria els alumnes tenen massa matèries diferents, massa professors diferents. Poden arribar a tindre fins a 12 professors, un grup d'alumnes de 12 anys. I aquest debat, que és un debat ja de fa dècades, algun intent, com es va fer en el cas dels programes de diversificació curricular, tenim una experiència llarga en aquest àmbit, de molts anys, que es va comprovar com l'agrupació de l'àmbit científic i tecnològic, l'àmbit lingüístic i social, podia permetre, per un costat, reduir el nombre de professors diferents, el nombre d'àrees i disciplines diferenciades en el currículum escolar, però sobretot també provocava un canvi metodològic, un canvi de la forma de treballar les coses i un afavoriment dels projectes de treball, de projectes interdisciplinaris que encara tenim molt camí per recórrer en aquest àmbit. Ara bé, si després la traducció pràctica, com em vaig enterar l'altre dia i em vaig cabrejar prou, d'un àmbit lingüístic i social és que el de valencià dona 2 hores, el de castellà 3-2 i el de geografia i història 1, doncs, evidentment, això té poc a veure en l'àmbit. Doncs bé, aquest tipus de reflexions no són únicament normes de l'administració educativa. Això ja es poden fer des de cada centre si els centres volen fer-ho. I per a poder fer-ho, evidentment, produeix debats. Mai estarem tots d'acord en tot, és impossible. El que es tracta és de debatre en el claustre, en els departaments, en de veritat analitzar conjuntament què podem fer per a millorar la formació del nostre alumnat, escoltar-los, com dia abans, evidentment, també a ells, i a partir d'ahir tindre projectes educatius, projectes de centre que puguen permetre respondre millor al que tenim per davant. Perquè el que tenim que fer des de l'administració, evidentment, són requisits, com dia abans, ràtios, incrementar el nombre de professors, el decret d'admissió de l'alumnat per a que els alumnes amb necessitats especials s'escolaritzen de manera equilibrada entre tots els centres que paguem entre tots, és a dir, la pública i la concertada, que no es produïsca mai més la segregació i concentració d'alumnat tal com s'ha produït fins ara. Això no ho canviarem en un any, però si actuem de manera decidida en aquest sentit, ho aconseguirem si col·laborem tots en això. I també, evidentment, tenim que acabar en qüestions que no vull ja ni fer la llista llarga perquè és molt llarga del que tenim que canviar, sinó simplement invitar a que parlem, a que debatim entre nosaltres, a que mirem cada un com podem actuar ahir. I en el currículum escolar, doncs clar, també va dir, i acaben les referències que feia a Gabilondo del Congrés d'ahir, quan diu derecho a la diferencia, sí, però sin diferencia de derechos. I això no és una frase bonica, això té una sèrie d'implicacions per a tots, per a les administracions en les qüestions estructurals i per al conjunt del professorat en el dia a dia en les aules. Perquè què vol dir l'educació inclusiva? És una opció? L'educació inclusiva és un dret, no és una opció. I si és un dret, el que tenim que analitzar cada un és que tenim que fer cada un des del nostre treball per a que sigui efectivament es pugui complir aquest dret. Evidentment que tenim que reivindicar més professorat i més aules més reduïdes per a poder prendre aquesta opció. Però, mentrestant, també tenim que fer moltes coses que estan al nostre abast per a poder respondre a aquest repte. I tenim que repensar, evidentment, el currículum escolar. Des que estic treballant en educació, que fa 39 anys, sempre hem escoltat el debat al voltant de les hores que hi ha en cada matèria. Únicament comentaré una anècdota ràpida que molts dels que estiguen per ahir ja estaven en aquesta època. Estic parlant del procés de reforma de l'any 84, fa una temporada. Hi havia en aquell moment 30 instituts que participaven en el procés de reforma d'ensenyaments mitjans, 30 centres experimentals. I cada un dels professors de les diferents matèries, que en aquell moment estaven en el BUP, 14-16, i s'estaven modificant en el que després va ser la proposta de la secundària obligatòria, participaven en un seminari de treball on estaven tots, cada un, és de matemàtiques, és de filosofia, és d'història,
etc etc. I vam fer una proposta de currículum i d'horari. Sabeu la proposta d'horari quina era? Al sumar 54 hores a la setmana. I per què eren 54 i no 55? Perquè d'educació física únicament van proposar 4. I llavors eren 5 per 10, 50, més 4 d'educació física, 54. Si estem d'acord que no és possible donar 54 hores a la setmana i es van posar d'acord en que hauria de ser al voltant de 30 hores, vaig invitar als 30 directors i directores de centres a que anaren al claustre, a que portaren la proposta del currículum i de les 54 hores i que tornaren una proposta consensuada. Han passat 32 anys i continuo esperant una proposta consensuada per part d'algun claustre. Per què? Perquè és impossible que encara que estigueren jubilats ja i no afectarà el nostre horari personal, es posaren d'acord en l'horari més adequat, ni en l'ESO, ni en la primària, ni en cap etapa educativa, per a donar el que correspon a l'alumnat. I això i a més ho fem, ja dic, inclús encara que estigueren jubilats. Per tant, no estem pensant ja que ningú el proposa exclusivament per a tindre més hores per a ell, sinó simplement com a concepció, i s'està clar que no pot ser mai la via d'establir un currículum escolar general i l'horari corresponent de cada etapa educativa. Que ho decidisquen en Marte o algú ahí i que es diguen el que tenim i a partir d'ahir com treballem per a de veritat donar resposta a les competències, als continguts, als coneixements que consideren que són imprescindibles en l'educació obligatòria. I dic imprescindibles en el sentit de que si al final no prioritzem res, doncs tot és prioritari o res és prioritari. Tindrem que subratllar el que pensem que realment és imprescindible, perquè això li dediquem el màxim esforç possible. Perquè no és normal que de la meva formació matemàtica inicial, que ja no en queda molt, perquè fa anys ja que no dono classe de matemàtiques, doncs recorde una cosa que em va impactar de les proves del PISA, que era una de les proves del PISA, era alumnes de 15 anys, es preguntaven dels següents ítems qui sap resoldre. D'estos 5 o 6 ítems hi apareixia 3x más 2 igual a 4 parèntesis que menos 5 tal, el 84%. No ho tenien que fer, simplement dir si ho sabien fer o no. 85%. El mateix, però posant algun quadrat per al mig, alguna fracció, baixava al 74%. A continuació, el càlcul de la distància en un mapa a escala 1:10 de València a Madrid, el 52%. El càlcul de les baldoses que necessitem en aquesta sala per a poder tal, 43%. Jo quan vaig per el carrer no me trobé equacions passejant, em trobé problemes que hi ha que resoldre. Algo estarem fent mal entre tots, cada un la part que li toque, per a que els alumnes diguen que sí que saben resoldre una equació encara que li poses quadrats, el que faci falta, i en canvi no saben resoldre un problema elemental. Algo estarem fent mal entre tots. I aquesta reflexió simplement és invitar a que pensem què podem fer. En aquest cas, he posat un exemple de matemàtiques per la de formació inicial, però ho podíem posar de qualsevol àmbit del coneixement, de qualsevol. Per tant, o mirem de veritat què volem destacar, com tenim que treballar. No és tampoc molt raonable que tinguem clar tots que hi ha que treballar en equip, perquè és una necessitat imperiosa avui en el món, sempre ho ha sigut, però avui més que mai, i després, en la dinàmica de treball que portem als centres, no estic ni a les aules, moltes vegades no estem afavorint i se treballa en equip. Projectes interdisciplinars, sí, ho fan alguns algun dia, però no és tampoc la dinàmica habitual, quan resulta que cada vegada està més clar que hi ha que treballar especialistes a diferents àmbits per a poder aconseguir projectes concrets de treball. I això no es depèn estudiant un llibre, és muy bueno participar, és muy bueno trabajar en equipo, no. Això es depèn fent-lo. I, per tant, el que tenim que garantir de veritat és que mecanismes posem endavant per a que això es pugui fer cada vegada en més centres. Bueno, diria moltes més coses, però el que es tracta no és de dir-les o no dir-les, sinó de veure cada un què podem aportar perquè això es posi en marxa. Feia també referència, Rafa, al programa Profundiza. Doncs sí, perquè volem, ja has començat enguany en l'àmbit científic, tecnològic i matemàtic, però volem, evidentment, fer en tots els àmbits del coneixement, que és al mateix temps que organitzem programes de reforç per a l'alumnat que requereix, té més dificultats d'aprenentatge, al mateix temps tenim que organitzar també programes d'aprofundiment per a l'alumnat amb major capacitat i motivació per aprendre. Per això no es pot fer, evidentment, en 3 punts només del país. Això ha sigut un primer any, un primer projecte pilot.
el que tenim que aconseguir que això s'estenga per totes les comarques de la comunitat i puguem tindre en totes les comarques una oferta de l'àmbit científic-matemàtic, de l'àmbit de les humanitats i socials, de l'àmbit lingüístic, de l'àmbit artístic, que pugui permetre no donar més de cada cosa, sinó fer altres coses que poden permetre millorar aquestes competències generals que considerem que són bàsiques per a poder desenvolupar-se en el món actual. L'experiència que tenen altres comunitats la tenim que aprofitar també. No es tracta de tornar a inventar el Mediterrani cada dia, sinó de veure també de què s'està fent en cada lloc, com podem utilitzar aquestes experiències i com podem estrenar-lo així. Jo, en tot aquest tipus de coses, em tindreu sempre al costat, perquè me les crec. I com que les crec, estic disposat a deixar-me la pell perquè me crec que l'educació és la millor inversió que podem fer en el nostre país. Però, dia abans de la primavera, espero que una moguda com la de la primavera educativa, en què els valencians i valencianes que estan passant per el riu, que estem calculant que seran més de 100.000 persones en 3 dies, puguen conèixer no únicament què s'està fent ja avui, sinó l'important que és deixar de parlar de que l'educació és una despesa. L'educació no és una despesa, l'educació és una inversió en el present i futur del nostre país, però si se quedem únicament nosaltres parlant d'això, doncs no convencerem a ningú. Tenim que parlar amb molta més gent, demostrar-los el que estem portant endavant i, per tant, aprofitar i pressionar a les Corts Valencianes perquè aproven el pressupost necessari per a tindre més i millor inversió en educació. I com a això segur que anem a estar d'acord, treballarem junts. Gràcies a tots i moltes gràcies per el vostre treball.